carrer diuen, tronquers del carrer diuen, cursos que del Rio Canya, que són metges a València, que són metges a València, professors i gent letrada. Quan estiu venen al poble, visiten el Rio Canya, i ell sense escolta, parlant llengua castellana. Però cròniques més noves si les diuen del Rio Canya, hi ha comptables més molt joves que alegren la seua cara. Mai parlem en castellà, mai parlem en castellà, com sempre es més los pares, si no com la gent del poble, si no com la gent del poble, la llengua del Rio Canya. Redisco la Rio Canya, amb callados i en campanya, i a València has de tornar.